veuràs com m'he deixat convèncer. Aquí no passarà res. Ja et dic jo que sí, Esther. Ara és temporada, oi, Carmen? Temporada alta. Voleu que fem els entrepans? Millor esperem, no? La nit serà llarga. O no? Tot depèn. Quan és temporada alta? Sempre estan al tanto. I en qualsevol moment? Au, va. Pues sí, De què els has fet? de xòpet. De xope. Però si no hi ha cosa més artificial. Justament. A elles els agrada tot el que és artificial. Tot el que està tractat. Si els hagués fet de botifarra negra, seria demà al matí que encara estaríem aquí esperant, amb un pam de nas. Els hi hem de donar facilitats. Elles només olorar la botifarra negra passarien de llarg. Però com a mínim els hauràs fet d'oli, pa amb tomata, no? De margarina. Hola, Margarina. Carmen. Esther, ens hem de treballar una mica l'empatia amb elles. I mira, millor fer les coses que els agraden, que no veus que venen d'on venen. Res, vosaltres sabeu el que us feu. Jo aquí només he vingut a mirar i aprendre. Vosaltres sou les professionals. Ah, professionals experimentades. Bé, sobretot en aquest tema la Carmen, perquè a casa nostra no. Els La Guàrdia no som d'abduccions. En canvi, que en Xuclà sempre hem estat d'adopcions. No hi ha cosa... És una cosa que portem des de forces generacions. Ho portem a la sang. No hi ha Xuclà que no hagi estat adduït més d'una vintena de vegades. Cadascú el que és seu. És clar. Sí, sí. Mira, la meva filla, la Carmeta, és un no parar. Vinga amunt, vinga avall. Amb una afició. En canvi, a mi, mira, això de les abduccions en té bastant farta. És que, primer, és l'engorro del viatge. Que t'agafen un nus aquí, al coll de l'estómac, i aquí no ha acabat tot. Perquè una vegada ets allà, vinga a rellenar. Emplenar, deus voler dir. Tot de qüestionaris. Vinga a fer-te preguntes de quin color preferit tens. Vinga a fer-te experiments com si fossis un conillet d'Índies. Vinga a posar-te electrodes, cables, per tot arreu. Mira, per mi, tot això ja és massa, ja m'ha passat l'edat. Per això l'edat no passa, Carmen. Sí que passa, Montse. Mira, una vegada vaig plantar-me davant d'una i li vaig dir: senyora marciana, què s'ha cregut? Jo estic farta de tanta abducció, perquè jo tinc les meves obligacions allà baix per estar perdent el temps aquí dalt. Però bé, cadascú el que és seu. El que deia. Sí, esclar. I el Xuclà ens ha tocat el que ens ha tocat. En canvi, nosaltres, els La Guàrdia, sempre hem sigut d'avistaments. A casa nostra, avistaments. Sempre, sempre a La Guàrdia. Tots n'hem vist. No hi ha Xuclà, no hi ha La Guàrdia que no hagi vist volar naus extraterrestres. Tots n'hem vist. Cara de dos en dos, en parella, que sempre fa companyia. Cares soles, que fins i tot fa pena de soles que estan. Ara en formació de tres, que allà on mengen dos en mengen tres, que diuen. Ara en grup, fent dibuixos, que triangles, que quadrats, que en el·lipsi, Carai. que en circunferència. Són capaces de les geometries més complexes. Fan goig de veure. I quins colors. Riu-te'n del piro musical. Una vegada, la meva cunyada, per la nit d'una nit, per la Mare de Déu d'agost, en va veure unes que volaven en estol. I de cop i volta van fer la forma del Sagrat Cor. Què dius, Montserrat? Si la teva cunyada és parenta política que no porta la sang... Sí, tens raó. Jo també sóc del pre que va ser autosuggestió. Ella és tan mística. A casa seva sempre han sigut d'aparicions marianes. I em sembla que des que es va casar amb mon germà, barreja una cosa amb l'altra. Sí, esclar. Però és maco o no és maco, això del Sagrat Cor? Ni que sigui per explicar l'anècdota. Matíssim. I sí, a casa és sortir a muntanya i no parar de veure volar extraterrestres. Naus precioses, d'una modernor. Ara, el que és entrar en contacte amb elles, mai, mai, mai.
I mira que m'agradaria. Però res. Bé, jo de jove sí que vaig tenir un parell d'abduccions. Ah, sí? Sí, però van ser unes abduccions menors, de no res. És que les abduccions són cosa del xuclar. Avui intentarem trencar la mala ratxa, oi? Montse es farà el que es podrà. Tu digues, que em fa molta il·lusió, que he esperat tant aquest dia. Mira, últimament els veig molt estrictes allà dalt. Abans et duien a tort i a dret. Doncs jo no ho veig tan clar que aneu a fer aquest viatge. Es veu que elles volen molt amunt. Què vols dir que no tens tan clar que farem aquest viatge? Mira, Carmen, a mi em sembla molt bé que els xuclars sigueu d'abduccions i que els La Guàrdia tireu més pels avistaments. I fins i tot que la teva cunyada Francina sigui d'aparicions marianes. Ara bé, el que és nosaltres, els santos, a casa nostra, som empírics de mena. I de tots els empírics, som de la branca més escèptica. Però això és comprensible. Els santos, des de fa generacions i generacions, sou els qui feu el pa al poble. I a la fleca Santos es treballa de nit perquè tot el poble cada matí tingui pa. I les abduccions i els avistaments són coses per les que s'ha d'estar desperts a la nit. I vosaltres esteu tota la nit allà, posant barres al forn. I per això és el que passa. Sou escèptics. Empírics! Sobretot empírics. Tan empírics que fins que no em doneu proves vàlides, seguiré pensant que les meves amigues de l'ànima estan ben tocades a l'ala. Per això han vingut, no? Per això. Doncs vinga. Ja es veuen maques les gavarres, oi, des d'aquí? Les gavarres? Sí, i mira, el Puig d'Arques. Jo sempre he pensat que la muntanya era com una gran antena. Com una antena parabòlica? No, com una gran antena que estava en punxa cap amunt. I si fem els entrepans? Pues sí, no? Pa Bimbo? Em dius que us has fet de pa Bimbo? Però, com a mínim, els podries haver fet de pa de molla artesanal, que al forn en tenim d'artesanal. Ja t'he dit que els agrada tot el que és artificial. Tot. El que està tractat és que són marcianes extraterrestres, Esther. Però no pretendreu que ara jo em passi el pa Bimbo. Què diran a casa? Què vols, proves o no vols proves? Proves? Aquesta és la prova empírica de que no anem pas bé. Que aquest món no va pas bé. Es veu que elles volen molt amunt. Ei! Mira que dormir-te, justament quan hi ha una mica d'acció. Poques proves tindràs si vas clapant-te pels racons. Com si a casa vostra no estiguéssiu acostumats a estar desperts de nit. Vergonya t'hauria de fer. Digue-li que surti de darrere els matolls. Descreguda que ets? Digue-li que surti, que l'estic veient. Ella és a dalt. Sí, a dalt, esclar. Aquesta vegada han vingut en formació de 4. Tu roncaves. I llavors, espero que li facin cas i tornin per buscar-lo.
darrere els matolls. Que la broma ja dura massa. Sentiu? Que la broma ja dura massa. Va. Proves? Quins collons. Jo aquí i a casa tots per estampar. No tinc vergonya, no. Però gana, tinc molta gana. Sentiu que tinc molta gana.